La física mèdica és una disciplina que el que pretén és utilitzar tots els coneixements, els mètodes i els desenvolupaments de la física fonamental per a aplicació a la medicina, i en particular a través de la imatge mèdica i d'acceleradors. En el cas de la imatge, que s'ha utilitzat fins ara sobretot per a diagnòstic abans de la teràpia i control després de la teràpia, de com ha funcionat l'aplicació de la teràpia, i en el cas d'acceleradors, acceleradors que s'utilitzen per a aplicar-los sobre pacients de tal manera que puguen eliminar alteracions de tipus, per exemple, tumoral. Diverses malalties, fonamentalment el càncer, per al tractament de tumors o d'alteracions també neuronals, d'enfermetats com l'Alzheimer, però l'aplicació més generalitzada és per al tractament del càncer. La teràpia de partícules, hadronteràpia, i el cas concret de protonteràpia, que és que efectivament el tractament sigui a través d'un accelerador de protons, té un avantatge primordial i que queda reflexada en saber on es deposita la dosi d'energia més gran quan les partícules travessen un mitjà, en particular el cos humà. Efectivament, la diferència entre el cas del que es diu la radioteràpia convencional, en què les partícules, fotons o electrons, quan penetren en matèria, van deixant paulatinament la seva energia i van depositant-la independentment d'on estigui el tumor. En el cas de l'hadronteràpia, resulta que al ser partícules massives, com són protons o nuclis lleugers, nuclis atòmics, en aquest cas el que passa és que pràcticament tota la dosi energètica es deposita en el punt en què es para la partícula, de tal manera que ja no queda radiació més enllà d'ella i molt poc abans. En aquests moments és recomanable l'hadronteràpia en les discussions internacionals mixtes entre físics i metges. És recomanable en certs tipus de tumors. Per exemple, hi ha un cas que és paradigmàtic, l'ull humà. L'ull humà no es pot tractar, si hi ha un tumor en l'ull, no es pot tractar en radioteràpia convencional perquè deixa la persona cega, perquè radioteràpia afecta els teixits sans també. En el cas també de xiquets en què els teixits encara no estan ben desenvolupats, no és recomanable l'aplicació de la radioteràpia convencional. L'hadronteràpia no té com a objectiu substituir altres tractaments, no és competitiu en altres tractaments, és complementari. És a dir, hi ha situacions en què el que és recomanable és l'hadronteràpia perquè no se pot utilitzar les teràpies convencionals. L'IFIMED és una instal·lació d'investigació en física mèdica que l'objectiu fonamental és investigació. Investigació orientada a aquestes aplicacions en medicina, com he dit, en imatge i en acceleradors. I des del punt de vista de la imatge mèdica, el gran objectiu és el que se poden aconseguir dispositius al final de la cadena, és a dir, després d'estudiar detectors i com reconstruir la senyal, que se tinguen dispositivos en una precisión suficiente en algunas características. Nosotros trabajamos para mejorar la calidad de las imágenes que se obtienen con los escáneres de los hospitales, que luego utilizan los médicos para el diagnóstico o ver cómo va el tratamiento. Lo hacemos desde el punto de vista tanto de los detectores que tienen esos escáneres dentro como de los algoritmos para reconstruir las imágenes. El procés de reconstrucció de la imatge, bàsicament el que fem és, si tenim el pacient, obtenim una informació fora del pacient i al reconstruir la senyal que detectem en els detectors podem obtenir informació de l'interior del pacient. L'IFIMED va ser en el seu moment aprovat per el Ministeri i la Generalitat en la seva fase conceptual, va entrar en els projectes europeus a través del que diem una plataforma de física mèdica, ENLIGHT, des de 2007,
Des d'aquesta plataforma s'ha participat en projectes de la Unió Europea financiats en el programa marc FP7.